Bueno, primer de tot, em presento un moment ràpidament, perquè així qui no em conegui també sabreu què faig. Jo soc Marta Ros, soc dietista i tecnòloga dels aliments. Actualment treballo com a professora col·laboradora de la UOC i també estic fent el doctorat amb ells de Salut i Psicologia i en aquest cas estic treballant en proteïnes alternatives més sostenibles i en aquest cas estic treballant amb el tema dels insectes. Ja sé que per molts és un tema molt llunyà, però hem de pensar en els límits planetaris que després us explicaré una mica i realment és un futur que està aquí i que possiblement per la nostra tradició alimentària no l'hem de tenir com un canvi, sinó potser com una alternativa. I sí que és cert que hi ha països, hi ha llocs on potser això caldrà i esdevindrà un futur molt més immediat. També soc col·laboradora del Bulli Foundation, amb ells he participat en l'elaboració del lèxic gastronòmic científic i també treballo com a dietista i tecnòloga a l'Associació de Diabètics. Normalment l'agraïment va posteriori, però jo avui, ja que tinc la possibilitat de donar aquesta xerrada, aquesta petita xerrada, moltes vegades en aquests actes públics vull agrair sincerament tot el suport que a mi l'Associació de Diabètics sempre m'ha donat des de fa molts anys. A mi m'ha ajudat a créixer molt com a persona, vaig començar sobretot amb el tema de la docència, l'ensenyament, però ara en la part d'investigació realment veig que si no hi hagués hagut aquest bagatge potser no estaria on estic ara. I també sobretot els socis, que aquí veig moltes cares conegudes, socis i simpatitzants, que a través dels reptes que m'han proposat en moltes xerrades, a mi m'han fet funcionar les neurones més del compte i això m'ha creat també moltes inquietuds. I crec que a vegades aquest reconeixement es dona com molt per sobre i jo vull que es doni èmfasi al començament, que per això també estem. Bé, doncs sense més coses anem a parlar una mica del que seria aquesta xerrada que avui volia presentar-vos, que és veure com amb la diabetis ens pot ajudar el tema del plat saludable de Harvard. Heu de pensar que aquest plat s'ha ideat amb l'Institut de Salut Pública de Harvard per millorar una mica fins ara quines informacions s'estaven donant des de la piràmide dels aliments. No sé si recordeu, la piràmide dels aliments es donen moltes quantitats, però en canvi no hi ha una visió fàcil, és a dir, estructuralment no és un disseny a vegades fàcil que la gent pugui entendre i en canvi aquest plat és com molt identificatiu i s'entén ràpidament el que ens està volent dir. Llavors, per tant, crec que ens pot ajudar a vegades a interioritzar molt més ràpidament a nivell de què es pretén o què es vol. Llavors, ara, si us sembla, deixaré un moment el plat saludable de Harvard i parlaré d'unes dades, ja que jo també treballo molt en tema de ciència i en àmbit d'investigació, i us informaré una mica del per què va tan relacionat actualment el plat de Harvard amb el tema de l'alimentació sostenible. Llavors, moltes vegades ens podem preguntar si realment importa el que posem al plat, si importa el que mengem, i això i tant, sí que importa, faltaria més, és a dir, segons les nostres decisions farà que, per exemple, la nostra acció tant sobre el planeta, sobre la nostra nutrició i sobre la salut tingui un efecte. És a dir, jo per exemple provinc de terres gironines i allà per exemple el tema del consum de la carn és un producte molt identificatiu de la comarca i molt nostrat i molt tradicional, però hem de preveure que si no respectem alguns dels límits que actualment s'estan sobrepassant, doncs probablement què deixarem als nostres fills o als nostres successors que també s'hauran d'alimentar, que també tindran unes necessitats nutricionals i que també tindran uns problemes de salut. Llavors, si us sembla, anem a parlar d'algunes xifres, tranquils, ja sé que està en anglès perquè tota la part científica sempre està en anglès, però us ajudo i us informo i us destaco les coses que són més clares i més importants. Perquè, en definitiva, tot el que posem, i ho tornaré a repetir moltes vegades amb la meva presentació, tot el que posem al plat importa molt. Fixeu-vos, aquesta
és un informe que el que ens diu són els efectes mundials a nivell dels riscos dietètics. Un quart dels morts són degut a causes alimentàries. Això és un percentatge molt important. I si podem dir de quina malaltia seria la més important, com molts de vosaltres encertareu, seran les malalties cardiovasculars. Però aquest estudi és un dels més grans que s'ha fet en el món i el 22% dels morts són atribuïts a 3 factors alimentaris. Fixeu-vos, l'augment en consum de sal, la disminució en el consum de cereals integrals i el consum de baixa quantitat de fruita. En conclusió, el que es diu és que el consum elevat de fruites, verdures, cereals integrals, disminució de sal en els productes, és el que ha d'ocupar una major part en els nostres plats, o sigui, en aquest plat saludable de Harvard que deia. Com podem fer això? En forma de la dieta mediterrània, en forma de dietes vegetarianes, en forma de dieta vegana. Tot això el que fa, en definitiva, és reduir el risc de càncer i malalties cardiovasculars, de diabetis, és a dir, que aquest fet de seguir aquestes referències que estem proposant ja ens indica que poden haver-hi uns beneficis a la salut i disminució de l'obesitat. La comissió Lancet, que és una de les comissions més importants a nivell de l'alimentació mediterrània, ha dit que una alimentació saludable provocaria una disminució en la malaltia i en la mort. Més inclús que, per exemple, el sexe, per exemple, sense proteccions, l'alcohol i les drogues i el consum de tabac junts. Per tant, realment el fet de interferir i posicionar-se davant d'una alimentació o l'altra farà que la nostra salut i la nostra nutrició pugui millorar davant d'altres. No sé si hem sentit a parlar alguna vegada d'aquesta paraula que es diu transició alimentària, que ja veureu que anirà sortint. És a dir, actualment hi ha hagut un augment en el consum de proteïnes animals, de calories buides, de sucres refinats, de greixos i alcohol. Principalment aquests canvis han vingut arrel d'una occidentalització dels patrons alimentaris que venen duts per factors sobretot socioeconòmics i culturals. Per primera vegada, ara ja des de fa uns anys, s'ha vist que hi ha un augment de la quantitat de gent vivint a les principals ciutats i aquest canvi significatiu el que genera al final és un intent d'anar cap a aliments que a vegades es diuen que són com de més qualitat, però en el fons a nivell nutricional i a nivell alimentari la qualitat no és tan elevada. Estem parlant a vegades d'aliments processats que el que a vegades sota el parany de dir que poden ser aliments saludables contenen un contingut de sal més elevat, un contingut de sucre més elevat, una qualitat de greix que no seria el més acceptable, etc. Llavors, fins ara heu vist que el tema de la salut és molt important, ho he anat destacant en aquestes últimes diapositives, però el tema del medi ambient, de la sostenibilitat, també és superimportant. Fixeu-vos que hi han sortit molts moviments arrel d'això i, si us hi fixeu, en aquesta imatge es veuen que ja hi ha molts factors que aquests punts vermells estan per sobre dels límits planetaris. Llavors, és a dir, o fem un canvi o tindrem un problema en poc temps. De fet, van molt lligats la salut del planeta i la nostra salut alimentària. De fet, d'aquí esdevé el fet que la nostra espècie pugui continuar. Les nostres decisions afecten i poden afectar, com abans he dit, els nostres fills i els nostres nets. Si us hi fixeu, aquest seria el concepte de salut planetària, però el que podem veure és que, per exemple, amb dades així rapidetes, i ara ja em poso el que potser realment és més indicatiu del plat saludable de Harvard, podríem dir que el bestiar produeix un 14% dels gasos d'efecte hivernacle. El sistema alimentari representa el doble de la contaminació que, per exemple, els automòbils, i també un 30% dels gasos d'efecte hivernacle, com abans he dit, són procedents de la ramaderia.
La producció d'aliments utilitza actualment el 50% de les terres cultivables i si això anem cap al 2050, això vol dir que haurem d'augmentar, doblar aquesta necessitat per poder abastir a tot el món. Llavors, segons la FAO, que és la Federació Alimentària a nivell mundial, doncs s'esdevé que ara a partir d'ara ja parlarem de l'alimentació en 4 dimensions, que seria la de salut, la de sostenibilitat i medi ambient, sociocultural i econòmica. Llavors, per exemple, què diu la ciència en real d'això? Aquest estudi el que va fer és poder interpretar amb aquests 4 paràmetres totes les dietes que actualment s'estaven realitzant en el món. I què passa? Que aquí no podem determinar quina seria la millor dieta a nivell que tracti aquests 4 paràmetres, sinó que de cadascuna en podem treure alguns punts. No n'hi ha cap que estigui en el punt ideal. Llavors, la dieta mediterrània, això per exemple és un estudi sobre la dieta mediterrània i s'ha vist que la dieta mediterrània, que és la nostra, per exemple, té una disminució dels gasos d'efecte hivernacle, una disminució del consum d'energia, una disminució del consum d'aigua. Principalment, al final, si veieu, aquesta és la nova piràmide dels aliments i en contrarresposta deia, clar, entendre aquesta piràmide és molt més complicat que entendre el plat saludable de Harvard. Per tant, per això potser podem deixar aquesta piràmide per quan es volen tractar tots els àmbits i també perquè els professionals de la salut ens puguin traslladar tota aquesta informació a una informació més col·loquial per la gent habitual i per tant transferir-nos en un llenguatge molt més facilitador. Però veieu que ja s'inclouen moltes coses, s'inclou la part de sostenibilitat, s'inclou la part d'activitat física, s'inclou la part de la cocció, s'inclou la part social, que també és superimportant, i per tant intenta globalitzar tots aquests factors. I dona força, per exemple, a productes com les llegums, que fins ara havien quedat una mica en una situació de menys preu. Fixeu-vos que a nivell de punts principals tenim aquests punts que havia dit, que es resumeixen amb aquests, que serien l'impacte ambiental, l'impacte nutricional, la qualitat de salut de les dietes i permetre una mica que tots aquests àmbits hi hagi una resposta adequada. I ara actualment s'estan fent anàlisis de les dietes en aquests valors. Llavors s'estan donant resultats molt significatius de quines dietes ens poden aportar una solució a nivell de salut i a nivell nutricional. Després, el que hauríem d'intentar és que també tots aquests valors fessin que la nutrició i l'alimentació sigui assequible i sigui acceptada. Si anem ja directament al plat saludable de Harvard, que és el que avui ens comporta aquest moment, simplement abans us volia donar unes xifres de per on anaven els trets i el per què ja no només es parla de nutrició i salut, sinó que va molt més enllà aquest concepte i es parla de nutrició, salut, medi ambient, social i econòmic, perquè tingueu una mica tot el vessant. Fixeu-vos que aquest plat el que diferencia molt clarament és donar força a visualment quina proporció de cada tipus d'aliment hauria de portar. Fixeu-vos que tindrem aquí els cereals integrals, ja no es puntua els cereals refinats, sinó cereals integrals per la quantitat de fibres que ens aporten, per al benefici que poden tenir aquestes fibres tant a nivell cardiovascular com a nivell de la microbiota, com també a nivell de poder saciar i fer que els pics de glucèmia no siguin tan intensos. Després, proteïnes saludables, aquí fixeu-vos que seria un quart i que per tant aquí intervendrien tant proteïnes animals com proteïnes vegetals, però sobretot donant força en aquestes proteïnes vegetals que deia i donar-li força a les llegums, al plat de les llegums, perquè de fet és una de les proteïnes que ens està portant també una sèrie de micro i macronutrients que són molt destacables. Després, les fruites, sobretot tinguent en compte fruita i verdura de temporada i de proximitat,
I després les verdures. Les verdures aquí en aquest cas hauria d'intentar ser quasi la meitat del plat i en aquest cas anar-les variant. Fixeu-vos que també hi ha 3 imatges que queden dintre de la imatge global però que queden en un costat, que seria l'oli d'oliva, un producte molt nostrat de la nostra terra i que a més ens aporta un tipus un percentatge d'àcids grassos molt millor que altres tipus de greixos que en altres cultures s'utilitzen de manera habitual. Després l'aigua com a font principal d'hidratació i un dibuix molt petitó però que posa sigues actiu, és a dir, que l'exercici físic hi ha de ser i hi ha de ser de manera continuada. Després, si ja anem a l'alimentació com ha de ser, i això ho repeteixo moltes vegades, l'alimentació és superimportant que tingui aquestes 4 característiques. Primer, que sigui adaptada. Què vol dir? Que no tothom, segons l'edat, segons el sexe, segons el moment metabòlic, no tothom està en la mateixa situació. I tampoc podem plantejar-nos els mateixos objectius per tota la població. Cada població, cada persona, és un individu concret i té uns objectius davant de la dieta que se li proposi o davant de la nutrició que han de ser personalitzats. Després, ha de ser agradable. És a dir, la presentació ens entra pels ulls i moltes vegades, depèn de com preparem el plat, fa que ens agradi més o hi hagi una intenció a nivell gastronòmic més propera o no. Per tant, intentem fer que aquell plat tingui una varietat de colors, que hi hagi que, per exemple, si al matí hem fet una verdura cuita, que a la nit hi hagi una verdura crua, intentant que hi hagi tota la quantitat de vitamines i minerals més alta possible. Després ha de ser suficient. Fixeu-vos en les quantitats que abans visuals que abans he posat amb el plat saludable de Harvard i clar, molta gent, quan li demanes quina quantitat d'hidrat de carboni pren, clar, molta gent fa un consum massa elevat de la quantitat que realment nosaltres a nivell físic de salut necessitaríem. Per tant, adequar-nos a les quantitats que realment necessitem. I això és important, la tasca que, per exemple, podem fer els professionals de la nutrició en el cas de poder ajudar-vos a saber quines necessitats nutricionals té cada persona pel moment que es troba, com abans he dit, pel sexe, per l'edat, etc. I finalment, que ha de ser variada, això que he dit que sigui producte de temporada, de quilòmetre zero, etc. Després, això serien més les quantitats, però fixeu-vos, com ho podem traslladar? Mireu, jo a vegades, quan em demanen menús o quan em demanen informació de nutrició, jo sé que vosaltres, les persones que sou diabètiques, sou, experts en nutrició i realment s'us podria donar ja com una, no sé, no diria titulació, però ostres, sabeu molt més que la població en general, moltíssim més. Llavors això és molt important. Això seria el primer esglaó per l'elaboració d'un menú. Aquí hi hauríem els aliments base, a partir d'aquests aliments base jo em puc posar un menú i fer que hi hagi aquesta varietat i que inclogui tots els grups d'aliments que hauríem de consumir setmanalment i mensualment. Llavors, fixeu-vos que la llegum hi surt 3 cops a la setmana, i ja em dieu, ostres, tu Marta, això és molt, no? Però realment hem d'intentar donar valor a aquest tipus de producte i donar valor també als cereals integrals. Ja veieu que aquí posem, per exemple, la quinoa, la civada també es posa, són productes que, per exemple, dintre del rang dels cereals, tenen una quantitat de proteïna més alta i tenen una quantitat de fibra també més alta que altres productes. I ja s'ha vist en estudis científics que té unes millores en els pics de glucèmia a posterior de la seva alimentació. Per tant, anem-los a aprofitar i anem a fer-ho fort. Llavors, aquí també hi ha una mica de canvi a l'hora de veure quantes vegades introduïm certs aliments, quina proporció hi hauria d'haver-hi a nivell setmanal i a nivell mensual, com abans he dit. Després,
Ara això ho hem d'adaptar a plats. Com ho adaptem? Això, per exemple, ho podeu tenir a la cuina i és una manera de dir, quan entra verdura crua, què puc fer? Doncs a veure, puc fer una amanida, puc fer un tàrtar, puc fer un gazpacho, puc fer una crema freda, puc fer un timbal. I així, cada vegada que hi hagi una amanida, no sempre faig una amanida, faig altres coses, no? Tinc una mica d'idea de fer altres tipus de plats. Quan parlem, per exemple, de formes de presentar la verdura cuita, tothom li ve al cap la verdura bullida, però a partir d'aquí hem d'obrir esquemes i anar més enllà. Inclús la verdura bullida, heu de tenir en compte que el que és la verdura ha de bullir molt poca estona. Hi ha molta gent que posa la verdura quan posa la patata a bullir i aquella verdura ha perdut ja tot el sabor i queda sosa. Llavors, intenteu que realment sabeu una mica els tempos de coccions de les verdures i que si poseu primer la patata ha de coure una bona estona i al final de tot hi posem la verdura, perquè la verdura realment es cou en poquíssima estona. També aquí teniu en compte, per exemple, puc fer una verdura ràpida cuita al microones en 4 minuts a màxima potència i tinc una verdura que em pot servir per fer un acompanyament en un plat i no haver de trigar tant, que a vegades la gent diu és que jo em costa molt pensar menús perquè no tinc temps. Tots anem igual, jo sóc la primera que vaig a tope, però no per això deixo de fer segons quines coses o optar per una alimentació saludable. També, per exemple, aquí entraria el vapor, la planxa, el papillot, broquetes de verdura, lasanya de verdura, que aquí lasanya vol dir canvio les oblees de pasta per exemple, puc fer com uns llescats d'aubergínia, de carbassó, i estic fent un canvi i llavors al segon plat el puc posar la ració d'hidrat de carboni i visualment ja no em sembla que estic menjant poquet. Ja amb el primer plat potser ben fet una lasanya de verdures, em dóna la sensació que estic menjant més quantitat d'aliment. Aquí puc fer crema escalivada. Jo moltes vegades entro a casa i li dono al forn i vaig escalivant coses perquè així ja em serveix per després poder fer molts plats i poder fer una mica bath cooking per tirar endavant. I ara vaig a tope, que ja em queda molt poquet. Aquí teniu, he anat fent una mica com els diferents tipus de preparacions. Si us feu un llistat de plats saludables, us els podeu anar posant en el menú i llavors podeu tenir una dieta molt variada al llarg de tot un mes, per exemple. Ho hem fet també per tot això, pel peix blau, per l'ou, i finalment tenir en compte quines són les verdures i fruites de temporada actualment, al novembre, que això ho podeu trobar, hi ha moltes webs que us faciliten aquesta informació, saber quins productes tenim de quilòmetre zero, intentar quan compro un peix a la peixateria, saber quin peix és, que no em vingui d'Israel o que no em vingui de l'altra punta del Pacífic, sinó que sigui una mica més proper perquè això em facilita. Vaig molt ràpid amb això, però petits canvis per millorar. Tots aquests tipus de preguntes, per exemple, què hi puc posar en un iogurt? Hi puc posar, per exemple, algun trosset de fruita, en vez de, òbviament, tinguent en compte les quantitats de racions, etc. Però el fet de posar-hi la fruita en aquest iogurt em farà que també el pic de glucèmia no sigui tan elevat. Després, carns com a principal proteïna, tenir en compte les proteïnes vegetals. Snacks salats, tenim altres opcions, tenim els fruits secs, per exemple, i no cal que siguin salats, que siguin crus. Després, cereals refinats o integrals, això ja ho hem explicat. Margarina o mantega, també hem d'optar per als olis i els àcids grassos que siguin millors. Després, entrepans vegetals, puc aprofitar i fer, per exemple, un entrepà, posar-li una mica d'alvocat, que l'alvocat, al ser un greix, també farà que aquell pa que m'estic menjant no em pugi tant a nivell de sucre. Després una altra cosa que són els fake news. Sisplau, aprofiteu això que deia la Sandra, que teniu un servei de nutrició que us pot informar, que us pot assessorar. No escolteu a vegades informacions que hi ha per webs, de gent que es fa dir nutricionista o tecnòlegs i han fet un curs de 4 hores
I perdoneu, això és una llicenciatura i per tant requereix un estudi, requereix molta informació darrere i moltes hores. Llavors, aneu amb compte amb alguns titulars que es van dient que no tenen ni cap ni peus. Tingueu en compte que, per exemple, jo ara això, perdoneu que s'he posat la foto aquesta, però perquè al Conversation, per exemple, quan heu de dir, perquè em vaig fer la búsqueda i va sortir així, però quan busqueu, per exemple, informació que sigui fàcil per vosaltres, teniu aquesta web que es diu The Conversation, que podeu trobar dubtes o tips que tingueu i que, per tant, us serveixin per contestar preguntes que vosaltres teniu, però que siguin en un llenguatge que pugueu entendre perfectament. Heu de pensar que aquesta web, a darrere hi ha professionals de la salut, universitats que hi participen i que, per tant, podeu estar tranquils que la informació que es donarà és totalment adequada. Igual que revistes, com per exemple Nutrició Hospitalària, que fa una difusió molt àmplia dels coneixements, és gratuïta i que per tant podeu contrastar informacions que us puguin tenir dubtes en els vostres interessos. Sempre és això, anar buscant que darrere hi hagi experts científics, que darrere hi hagi una universitat, etc. Heu de pensar que en el camp de la investigació, a nivell de diabetis, en aquest cas, qualsevol frase que un científic escriu, i en aquest cas us ho corroboro literalment, ha d'anar referenciat i per tant escriure una review o escriure una intervenció requereix temps, vull dir, estem parlant d'un any per la publicació d'un article i això és perquè darrere hi ha tota una referenciació bibliogràfica, tot un procés que és aquí on estan les fonts de creixement a nivell d'investigació. Per exemple, ara en un dels grups on jo també estic treballant, en un apartat diferent, s'han fet 2 estudis a nivell de diabetis. Un, per exemple, que tenia en compte els efectes de la quinoa a nivell de valoracions postprandials i es van veure que tenia un efecte positiu, que per tant era un tipus d'aliment que millorava les glucèmies postprandials, i després també en l'àmbit de les sardines, sobretot un aminoàcid que és la taurina, que també tenia uns efectes antidiabetològics. I per tant, utilitzar, per exemple, aquest producte que a vegades també se'l menysprea davant del salmó o davant de la tonyina, que per exemple la quantitat d'aminoàcids que té és molt més alta i que per tant ens pot donar aquests efectes i per tant el podem tenir en compte a l'hora de preparar un menú. I res, simplement no em vull allargar més. Moltes gràcies i sobretot pregunteu-nos el que calgui, que estem a la vostra disposició.